Doncs ens trobem ara mateix a la Rambla de Gara, on té lloc un dels actes també ja mítics d'aquesta festa major de Terrassa. En aquest cas és una altra cursa i en aquest cas el que es premia és la professionalitat, en concret la dels cambrers i cambreres, perquè aquesta és la cursa de cambrers i cambreres de festa major. I per parlar-nos estem amb Lluís Risto, el president del Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. Bona tarda. Bona tarda. Com es presenta aquesta cursa? Bueno, bé, com cada any, amb una mica de calor i aviam si comencem ja. Quants participants tindrem aquest any? Doncs mira, a hores d'ara són 10 inscrits, i us explico el funcionament. Faran una primera sortida que es valorarà per temps, i d'aquests es classificaran els 8 millors. I a partir d'aquí doncs, hi haurà unes semifinals i una final. Quins requisits hi ha per apuntar-se a aquesta cursa? S'ha d'estar treballant com a cambrer o pot participar tothom? Bueno, tens que estar treballant com a cambrer a algun establiment de la ciutat, o fora, sí. I què és el més complicat per superar-la? Bueno, és una mica d'agilitat, destresa i de sort que no caigui la copa i l'ampolla de cervesa. I aquest any sembla que el nivell pot ser millor que el d'anys anteriors, o com ho veus? Bueno, hi ha gent nova, però n'hi ha molt bons d'altres anys. Per tant, la cosa està renyida. Bueno, esperem que estigui molt renyida. Doncs ho veurem. Gràcies, bona tarda. Anem a veure aquesta cursa de cambrers i cambreres de la Festa Major de Terrassa. Per exemple, no? 1, 2, 3 i aplaudim, 1, 2, 3.